Aquest matí l'alcalde Josep Maria Corominas ha visitat les obres de la nova plaça Mercat i ha destacat que van a bon ritme i que ja s'està treballant amb els 24 pous de geotèrmia, que junt amb el sistema de biomassa serà per abastir d'energies renovables amb un consum energètic quasi zero. També s'ha destacat que el nivell de construcció comença a pujar i ben aviat estarà a nivell de carrer. L'Ajuntament també va valorar positivament que la construcció de la plaça estigui en mans d'empreses olotines tal com ja ho havia demanat el mateix alcalde. Perquè passen diverses coses a les obres de la plaça Mercat que penso que són importants i que val la pena doncs, que les donem a conèixer. No? Una és que hi ha una màquina de color beige en allà, que això són els pous de la geotèrmia, és a dir, el projecte aquell que vàrem explicar que volíem fer d'energies renovables, una combinació de geotèrmia i de biomassa, doncs ja comença a ser realitat, ja porten 5 pous fets, estan treballant intensament, si veieu algun diumenge que hi ha gent treballant aquí, doncs són la gent de CECAM, d'una empresa gironina, que és la que ens fa doncs, els 24 pous de geotèrmia del projecte, que jo crec que serà, com us he dit sempre, una mica la cirereta del pastís de tot aquest, de tota aquesta idea de tenir una nova plaça de mercat aquí, de tenir un nou edifici, i ara doncs que ho fem un edifici quasi zero, que crec que és una peculiaritat molt important, una característica molt important d'un edifici com aquest. Al fons comença a pujar, això és molt important, fins ara només havíem gratat i havíem anat avall, comença a pujar i això doncs és gràcies a la implicació en aquests moments en l'obra d'Estructures Olot, d'en Manel, que per això li he demanat que també estigués aquí, que són els que es faran doncs, tot el que és l'estructura, la fonamentació i l'estructura de la futura, del nou edifici de la plaça Mercat i de tots els soterranis. En què l'obra de la plaça Mercat, a més de ser una gran obra per la ciutat, doncs, també està donant vida i està donant feina a empreses i a gent de la comarca de la Garrotxa, que això jo crec que també és molt important. Ara estem fent la fase de fonamentació, són sabates aïllades, la següent és el pilans i el forjats, i automàticament la segona planta ja estarem a nivell de carrer. Vull dir, ara és senzill, passa que clar, hem d'anar coordinant entre diverses empreses. Balissa de pas, control de pas, finals de febrer hem de tornar a estar a nivell de superfície i començar a fer la part de l'edifici que s'ha de fer. Això és la planificació inicial que es va fer, i ja tots sabem que les obres poden tenir variacions. Tots sabem que a l'època on hi ha més variacions en una obra és quan es fa la fonamentació, de quan anem avall, de quan anem de gratar. Això és una època en què hi ha moltes sorpreses. Aquí havíem patit molt per les notícies que teníem de qui hi havia aquí doncs, basal i que podia ser, que fos molt difícil. Bé, doncs jo crec que és un altre motiu per estar contents. Seguim bastant bé, segurament hi ha un cert retard, però bueno, seguim bastant bé i confiats en que les empreses doncs, hi posaran tot el necessari per poder això, a finals de febrer ens tornarem a veure aquí per dir on estem. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.